Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials està situada al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona, a Bellaterra, en un entorn natural privilegiat. La facultat està perfectament comunicada i és accessible des dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, la Renfe, diverses línies d'autobús i amb cotxe des de les autopistes A7 i A18. Em dic Joan, soc estudiant d'Administració i Direcció d'Empreses. Faig el programa Universitat Empresa, que és un programa que et permet, els últims anys de la carrera, anar a fer pràctiques a empreses. Sovint, algunes d'aquestes empreses es queden als estudiants que tenen en pràctiques. A més, hi ha la bossa de treball de la facultat. Tenim una important biblioteca amb tots els llibres i manuals de les diferents assignatures, amb bases de dades, fons estadístics i revistes i diaris de tot el món. A la biblioteca està oberta les 24 hores del dia, tots els dies de l'any. Podem consultar els llibres o emportar-se'ls a casa. Informàtica tenen tots els programes que podem necessitar per fer treballs, accés a internet i correu electrònic. Alguns professors fan classes a les aules d'informàtica i tenen tots els programes que necessiten per les seves assignatures. Sovint, alguns d'aquests professors ens pengen de la pàgina web els seus apunts. Hola, em dic Jèssica i sóc estudiant d'Economia a la Universitat Autònoma. Aquest és el meu últim any d'estudis, el que passa que no acabaré la carrera aquí perquè he decidit acabar els meus estudis a l'estranger. L'any que ve m'aniré a Escòcia a fer allà unes quantes assignatures. Trobaré a faltar tots els meus companys de l'associació de la que formo part i el que és viure en un campus. El teatre i el cinema també, que hi ha la plaça cívica, i una miqueta el conjunt d'activitats que pots fer entorn dels estudis. Jo sóc sòcia del Servei d'Activitats Físiques i aquí t'ofereixen un ampli ventall d'activitats. Soc Xavier Ortín, antic alumne de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la promoció 92-97. He arribat a ser part d'una organització multinacional del sector de la consultoria, amb grans perspectives de creixement en el mercat. Per arribar fins aquí ha estat necessari un desenvolupament acadèmic que, si a més està acompanyat pel prestigi de la Universitat Autònoma de Barcelona, el camí se't fa molt més lleuger. A la Universitat Autònoma he adquirit uns coneixements i una experiència suficient per fer front al meu creixement professional i personal, i per això us convido a tots a aprofitar i a gaudir al màxim de la vostra estància a la Universitat Autònoma. Soc en Joan Clavera, degà de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials d'aquesta Universitat Autònoma de Barcelona. Les empreses, el món econòmic, és l'objecte dels nostres estudis. Perquè pugueu de forma eficient crear empreses, gestionar-les, mirar els mecanismes de finançament, amb els recursos que tenim, amb el professorat que tenim, us podem donar un ensenyament de qualitat i un ensenyament que, a més, sigui en un marc agradable.
us esperem amb aquest centre amb il·lusió i esperem que els nostres estudis us puguin ser de profit.